L'himne andalús, interpretat pel cor de la Penya Bètica, ha donat el tret de sortida al 5è Festival de les Entitats Andaluses de Viladecans. Els ritmes del sud han ressonat al cúbic, que s'ha anat omplint a mesura que avançava la tarda. També han interpretat sevillanes, rumbes i fins i tot tanguillos de Cádiz, els cors de Sierra Norte i Raíces de Andalucía. Després ha estat el torn dels quadres de ball que han posat tota la seva energia sobre l'escenari per celebrar el Dia d'Andalusia. Tengo raíces andaluzas y bueno, mis padres son de Granada y bueno, pues lo siento. Aunque sea catalana, pero bueno, lo siento. Pues a mí me gusta bailar, los taconeos, las rumbas. El Día de Andalucía para mí es uno de los días grandes. Luego tenemos más festivales, tenemos más cositas, pero para mí el día grande es el Día de Andalucía. Estreno de vestuario, estreno de espectáculo. Para mí el día grande de la entidad es hoy. Pues mucho nervio, ataca de los nervios, pero vamos, luego contenta y emociona por salir. El festival de dissabte ha donat pas diumenge a l'entrega de plaques per reconèixer l'esforç dels responsables dels cors i els quadres de ball, però també el dels presidents de les entitats que organitzen la celebració i les autoritats dels ajuntaments de Viladecans i Gavà. Per acabar la jornada, una caldereta que han estat preparant diversos membres de les associacions andaluses de la ciutat. Un àpat de germanor i més sevillanes han tancat la commemoració del Dia d'Andalusia.